Jo sóc un pluriempleat, sóc el típic autònom que com no tinc prou en la meva feina me busco una altra feina, que ha sigut muntar una tasca. A banda sóc cristaler, tinc una empresa en el polígono de Catarroja. Bé, a veure, pelear, saps que els autònoms ens agrada pelear, però bueno, tenim que treure-ho consiga, la veritat. Pues lo més especial és que a mi m'agrada fer gran el poble, entonces todo lo que se pueda endur el poble que no se ho endú a València, perdó de l'expressió, para anar-se a un altre puesto se queden tots així.